Ei, hola, com va tot? No et queixaràs, eh? Mira quin sol tenim aquesta Setmana Santa. I sóc a l'aeroport perquè tinc un vol d'aquí poc i oi que em vas preguntar fa poc què són les turbulències, veritat? Doncs mira, les turbulències no són més que petits sotracs que experimenta l'avió quan es troba en zones on l'aire és una mica inestable o caòtic. I espera't perquè crec que així ho entendràs millor. Literalment, l'avió és la grapadora i l'aire que l'envolta és la gelatina. Per tant, no pateixis perquè no caurà. Però, tot i que normalment associem turbulències amb forts vents o amb tempestes, saps que també es poden donar quan el cel és completament serè, com avui? Aquestes s'anomenen turbulències d'aire clar i passen quan l'avió vola a gran altitud i es troba amb el corrent en jet, que és una zona amb forts vents, com una mena d'autopista dels vents. Allà es troben masses d'aire una mica més lentes i, per tant, hi ha aquests sotracs. I normalment els pilots poden esquivar tempestes mirant el radar, però quan hi ha aire clar tot és invisible, no saben què mirar. És aleshores on s'il·lumina el botó i t'obliguen a lligar-te el cinturó per tal que estiguis segur. I espero no haver-te donat molt la xapa perquè crec que m'estan cridant per embarcar, així que una forta abraçada i adeu, ens veiem.